Hola a tots. Amb aquest videotutorial us ensenyaré com accedir a l'aula virtual del CEE i com editar, almenys mínimament, el vostre perfil d'estudiant. Aleshores, en el buscador del navegador posem les sigles CEE, Comunitat Valenciana, esperem i se'ns obrirà la pàgina web del Centre Específic d'Educació a Distància de la Comunitat Valenciana. En la part superior trobem la pestanya Aula Virtual. Si cliquem sobre aquesta pestanya, se'ns obre l'aula virtual. El primer que hem de fer és anar a l'extrem superior dret i on posa acceder, escrivim el 0 més les xifres del nostre DNI sense lletra, de manera que tots els dígits en fan 9 i exactament el mateix a la contrasenya. I li donem a la tecla acceder. Una vegada hem accedit, hem fet el login, si us fixeu, tenim dalt, en l'extrem superior dret, el vostre, en aquest cas el meu nom, i l'espai per a la fotografia. Vosaltres encara no tindreu fotografia perquè encara no heu editat el vostre perfil. Què és el primer que heu de fer? Clicar sobre el nom, clicar sobre preferències i buscar canvia la contrasenya. Escrivim la contrasenya actual, que és la que hem escrit, el 0 més el DNI, i després la contrasenya nova, la que vosaltres vulgueu. I després li diem guardar els canvis. Jo en aquest cas dono cancel·lar perquè no la vull canviar. És indispensable que la canvieu les primeres vegades que accediu a la plataforma. Una vegada tenim canviada la contrasenya, aleshores tornem a clicar sobre el nostre nom en l'extrem superior dret, li donem a perfil i en el centre de la pantalla edita perfil. En aquest espai hem de comprovar que les dades que hi ha donades per defecte són les correctes. En aquest cas està el nom, els cognoms i el correu electrònic. Vosaltres donareu un correu electrònic en el moment de la matrícula. Si penseu que aquest correu electrònic no és vàlid perquè no el consulteu o perquè heu oblidat la contrasenya o perquè és el correu electrònic d'algun amic o familiar, és recomanable que el canvieu de seguida. Si no teniu un correu electrònic propi, creeu-vos-el abans de fer este pas. També podeu redactar una descripció sobre vosaltres, això és opcional, i penjar una fotografia, una imatge de la vostra cara. Teniu en compte que això és un àmbit acadèmic i necessitem, quan ens comuniquem des de la distància i a través de l'aula virtual, posar cara als nostres alumnes i vosaltres posar cara als vostres professors. De manera que ha de ser una foto tipus carnet. Una vegada teniu la foto en el perfil, podeu donar-li al botó actualitza perfil i es guardarà. Com pose la foto? O bé fent clic sobre la icona del full amb el símbol més, aleshores s'obri un quadre, li done a seleccionar arxiu, s'obre la finestra, busque la fotografia i li done a llegir. Jo no ho faig perquè jo ja la tinc, d'acord? Cancel·le i tant. Recordeu que quan pengeu la fotografia heu de donar-li a actualitzar perfil. Una altra manera és pessigar la fotografia i arrastrar-la al requadre on hi ha la fletxa blava. Actualitzem perfil. I ja podem començar a funcionar. Ens n'anem al bloc Els meus cursos. Ací tindreu tantes línies com cursos o assignatures estigueu matriculats. En aquest cas ens n'anem a preparació de la Junta Qualificadora, nivell C2. Ja estem en l'aula virtual de valencià. Espero que aquesta informació us hagi servit d'ajuda. Adeu.